si a mi m'interessa la precisió, ¿vale? O m'interessa on cau el primer volt, ¿Vale? A la mà. aquests racons per així per allà, de ratlla blanca a ratlla blanca. Imagino la diferència vosaltres que heu ficat des d'aquí de la greta a aquí. Vale? Bueno, és que depèn. Ahí va. Uno, toca dos. Dos. Tres. Uno. Vale? Voy. Vale, rendimiento de la pelota y... Potenciales para los delanteros. A ver, ¿qué toca? Vale? El primer equip no puc llevar-li al meu company. Si això és fort, Vale, reformes. Totes les... Bueno, me fixe, 3, 4... Ja heu vist que el dos.